Cap de setmana de motos a Montmeló, en parlarem en el temps d'esports, i cap de setmana, per tant, de molt de moviment al voltant del circuit. El Servei Català de Trànsit i els Mossos volen evitar que es facin un cop més les curses il·legals i també perilloses de motos que molts aficionats fan en els polígons industrials més pròxims. Han tancat els polígons i limitat alguns carrils, però altres anys no han aconseguit evitar-les. Si la policia talla el rotllo d'aquesta manera, la gent no tornarà d'imminent. Cada vegada hi ha menys colla de motos i... Clar, hi ha molta gent que ve de fora per disfrutar de la moto i si li tallen el rotllo d'aquesta manera no tornaran mai més. Jo perquè ja m'ha desfogat un muntó la moto, però la joventut vol guerra, tu, i ha que deixar-la... Però el meu desfogar-se. No faig mal a ningú, En el seu casco ficat, que faig els seus piruetes, i a part d'això, pues, tot controlat, no? Lo que pasa, claro, ara comencen xicos i xavals ahí, i així han tallat els Mossos, tu, i els Mossos ara donen por, Que me cague la punyetera, tu. Ojo que ven els Mossos, El que fem és tramificar la via de tal forma que els motoristes no puguin arribar a assolir velocitats que puguin causar risc en conduccions una mica temeràries. Bàsicament per evitar els accidents i que hi hagi lesions i ferits. I després el tema dels polígons, que aquí el que es fa, degut a les vies amples que hi ha per evitar aquest tipus de conducció, doncs únicament s'utilitzen com a estacionament de turismes i evitant que puguin entrar les motocicletes. Amb aquesta cosa, amb aquests dos plantejaments, aconseguim bàsicament que on hi hagi gent es minimitzi el risc i allà on hi ha avingudes àmplies no es puguin donar aquest tipus de conduccions.